escrivà i forme part de la candidatura de Socialistes de la Font. Soc mare d'una xiqueta en edat escolar i conec i em preocupen tots els problemes relacionats amb l'educació dels nostres xiquets. És per això que des del Partit Socialista de la Font vos proposem ocupar-nos i preocupar-nos de tots aquests problemes, afrontant el manteniment i totes les reformes necessàries de la nostra escola. D'altra banda, som conscients que l'Ajuntament ha de ser un pilar important dins la comunitat educativa i ha de participar activament en tot això que aquesta comunitat emprèn. Per supost, no ens oblidarem de la mancança més gran que té este poble en quant a educació, l'escola nova, i seguirem exigint a Conselleria la construcció de la nostra escola, l'escola que tots els xiquets del nostre poble es mereixen. És el moment de la Font. És el teu moment.